al meu entendre, la solidaritat catalana per la independència, que és un altre miracle. Ara, quan hi hagi parlamentaris i si ho feu amb ell, doncs ho serà més, no? I si m'ho feu a mi i en Cesc, ja serà. Doncs ara som independents, no? Clar, a mi em diuen, oi, tu és que clar, com a la 17, dic, oi, no hi vaig, perquè... Exacte, és el que diu ell, diu, la 17 és la que compta, doncs sí senyor. Si sostim... Posats a fer 17, fem a 18 ja. Aquí n'hi ha un mes. Exacte, però si us hi fixeu, doncs el que ha passat fins ara ja és un miracle, no? Això que té, també conec els miracles de Sant Vicent, per exemple, les conec així, o sigui que si ell en feia, nosaltres també ho podem fer, que ell en tenia molta tendència. Doncs és meravellós el que ha passat ja, no del no res, sinó d'aquest rent, d'aquest forment, n'ha sorgit una expressió com la solidaritat, sense mitjans en tots els sentits, sense mitjans econòmics, sense mitjans de comunicació o el que és pitjor, no? És allò que diuen, no és que no tinguem estat, sinó que tenim l'estat en contra, no? Doncs actualment els mitjans de comunicació majoritaris en contra també, i malgrat tot, aquí passarà alguna cosa grossa, no? Doncs és una altra també qüestió que cal tenir en compte, i m'estic enrotllant, tinc molta xerrera, però va, passo ràpidament als altres dos punts i de seguida la tertúlia. Aquesta era la transversalitat, que explica que gent tan diferent i de tants colors puguem estar treballant amb tanta il·lusió i amb tant de tremp, jo crec, en un projecte engrescador com el de la solidaritat. Hi ha dues qüestions clau, al meu entendre, que és per què cal votar a la solidaritat catalana per la independència en aquestes properes eleccions. I una és la territorialitat, que també és una paraula que no és gaire bonica, no? Territorialitat, o de què parla, però que el seu contingut sí que ho és. Perquè jo visc a València, no sé si ho ha comentat, soc de Barcelona, no? Bé, Barcelona també és Catalunya, no sé. Soc de Barcelona però visc a València i vinc de València a fer la campanya aquí precisament d'una manera a vegades fins i tot una mica simbòlica per recordar, per reclamar que aquesta part del país, que sou la part del nord, no us oblideu de la part del país que amb moltes dificultats, però amb molt de tremp també, continua visquent la catalanitat, visquent en català, lluitant per la nostra llengua i pel que som i per no acabar absorbits per Castella. Des d'aquella part del país us miren. Hauríeu d'haver vist la bogeria que es va desencadenar a Vinaròs quan va venir a fer l'acte amb en Joan Laporta. Va ser ho hauríeu d'haver vist abans també, abans que decidís presentar-se a les eleccions, quan venia com a president del Barça al País Valencià, a la porta sueca, va ser que només faltava que li portessin les criatures, com si fos la mare de Déu, perquè era una bogeria absoluta. I això és important. A Sueca, el president del Barça ser rebut a l'Ajuntament, que hi vagin les senyores, és més que futbol. No, és futbol també, però era molt més que futbol. O que el president del Barça anés a la tomba d'en Joan Fuster a posar una corona de flors. És un símbol molt potent i va ser de les coses boniques que han posat en aquest lloc. Doncs no oblidar-se quin és el nostre país i que el nostre país no s'acaba amb aquell rierolet del Sénia, sinó que continua en la terra de Ramonllull, de l'Alguies Mar, es continua cap a les illes, continua amb la terra de les muixerangues, que van portar aquí els castells. Clar, què serien, no? Els uns sense els altres no seríem absolutament res. I això és clau. I és clau per una qüestió de mera justícia, per una qüestió sentimental, fins i tot, pels nostres compatriotes, ostres, que estan allà batallant cada dia i que no seria just deixar-nos estar, deixar-nos penjats a Espanya, no ho seria tot. I a banda seria viure amb aquesta amputació. Jo me'n recordo una vegada en una xerrada, no aconsegueixo saber, crec que era a la Ribera,
no me'n recordo on era la xerrada, ara si després em ve el cap, no? Però jo estava parlant d'això i comentàvem, i vaig dir, és que el País Valencià és com si els ciutadans s'obliden del País Valencià, és com si els hi tallessin una mà. I aleshores una dona, després en la intervenció de la tertúlia, va dir, jo vaig dir, és com si els tallessin un braç. I ella va dir, no som el braç, que som el cor, i sense el cor no es pot viure. I aquesta frase és per recordar-te per sempre més, no? És a dir, el País Valencià, sense el País Valencià tampoc el Principat no pot viure. Ells són vosaltres, no? I vosaltres són ells. No som un braç, que som el cor, i sense el cor no es pot viure. Doncs tenir clar això, a més de la qüestió sentimental, de la potència econòmica que tenim, evidentment, anant tots junts, no? I que Espanya ho té claríssim, i per això malden sempre d'una manera fora de tota lògica econòmica, però absolutament integrada dintre de la seva lògica nacional, el seu projecte nacional, que passa per anomenar-nos a nosaltres, ens malden per anar tallant. D'aquí 3 dies ens inauguren l'AVE, és TGV, no, és sempre una E, l'hem de posar així com sigui, a les coses que fan, no? Ens inauguren l'AVE de València a Madrid, quan encara no tenim el corredor mediterrani, que és el que realment reclama les relacions econòmiques tant des del nord cap al sud com des del sud cap al nord. Doncs no només per això, sinó també fins i tot... Exacte. I aquest corredor... Sí, però no d'alta velocitat. Ja s'han venut el TVG, la línia se l'han venut el Camps. Sí. Com que hi ha una línia? El TVG i el Camps, amb una empresa, amb una multinacional, és la que ha de fer. Sí, aquest és un pàjaro, no té un altre... I a més també és un altre punt a tenir en compte des del punt de vista del vot rupturista. És a dir, la solidaritat és l'únic, per això parlava de la territorialitat, és l'única de les opcions que té en compte el país sencer. I això és històric. És a dir, que parlis d'independència és històric i que parlis d'independència en termes realistes, que ara també ho comentaré breument, és històric, i que dintre d'aquests termes realistes s'inclogui el País Valencià, no com a mera retòrica, com a dir, ai sí, calla, i els valencianets, no? Que això, aquí al nord, jo soc nordista, diguem-ne, no? I aquest mal l'he patit també sense voler-ho moltes vegades, no? Doncs no com a simple retòrica, sinó com un punt programàtic. I quan s'estableixen quins són els passos, quines són les passes per assolir la independència, que dintre d'aquestes passes tinguis present què passarà a la resta del país, això no havia passat mai, i és realment emocionant veure-ho des del País Valencià. Jo per això, ja si ho trobo, us ho llegiré només, ja ho sí que us ho sabeu, però cal tenir-ho sempre present, aquest punt, que és la impulsió d'una assemblea de representants de la nació catalana que faci seva i estengui la declaració d'independència al conjunt dels països catalans. Això forma part dels 5 punts bàsics del procés d'independència que es planteja la solidaritat. I això, per a mi, és tan clau que no, ja la resta fins i tot passaria a vegades a una qüestió menor. També perquè l'autonomisme això no ho assumeix.